Venga, va. No, i que feu guanyar quan sigui. Ei, amunt, vinga. Es que es el entrenador d'ells es queixa. Tenim una falta, Tenim una falta. Está nervioso. Sí, sí que pot ser, sí. El que Jordi está nervioso y te llama para ver cómo va, ¿no? Hay que meter los dos. Y el rebote, venga. Es para grabar final. Però treuen del mig del camp, Treuen del mig del camp. Treuen del mig del camp. Ahora pesa mucho la Sí, no, mira, el primer partido está ¡Venga!
has fet? Per què l'has tirat? Què tira? Ha tocat sostre. No pot tocar sostre. I què? És temps. Tenen temps ells. Quants temps tenen? L'ha tirado, l'ha tirado. Quants temps tenen? S'ha d'acabar de tirar per arriba. Bueno, és un segon, no? Un segon. Va tocar el techo. No, 6 segundos. No, 6 centèsimes.